Esta segona edició de la Fira Agroalimentària de la Xufa superarà els 3.000 visitants. Així es pot veure com es cultiva, les eines que necessita i, sobretot, el seu procés al camp. Hem descobert algunes curiositats documentals. Tenim així un llibre que diu la paraula horchata de l'any 1744. També tenim una recepta mèdica de l'any 1824 on ja parla dels beneficis que tenia la xufa per a la salut i sobretot cardiovascular. Però així el que triomfen són les receptes amb xufa, com este oli ideal per aperitius, això sí, acompanyat d'este còctel amb cervesa de xufa. Semblant a l'arròs amb llet, es fa l'arròs amb horchata. Per als més llepols, està quallada. El que és la quallada d'horchata en si porta horchata, quallà, nata i el que és sucre cremat. I per a brindar, este gin tònic. Fet en crema de horchata i de mandarina. I la veritat és que està molt bo, sobretot la bromera. Si volen tastar o aprendre a fer la seva horchata casolana, així demà tenen una cita al Museu de l'Horta d'Almàssera.